senyors, benvingudes, benvinguts a una nova entrevista d'aquesta roda que estem fent amb els candidats i candidates a l'alcaldia de Mataró en aquestes eleccions de diumenge 26 de maig. Avui ens acompanya el senyor Alfons Canela, benvingut. Moltes gràcies. Que és el cap de llista de Junts per Mataró. Escolti, vostè va participar en el debat que es va fer a Mataró Audiovisual i en la roda final d'intervencions, quan és aquell que en diuen el minut d'or, sí, per demanar el vot, vostè em va sorprendre perquè va començar parlant de vostè, explicant, presentant-se, dient: «Soc Alfons Canela, tinc 42 anys, estic casat, tinc una filla, soc advocat». Correcte. Valorem en l'àmbit local. Entenem que és veritat que són partits, que són plataformes amb els nostres diferents corpus ideològics corresponents, amb les nostres estructures, amb les nostres maneres de fer, però en l'àmbit local entenem que prima molt la persona. La persona ha de ser una mica la que dugui el lideratge, doncs la gent pugui trobar al carrer i preguntar, doncs que la gent li agradi doncs saber que aquella persona és qui representarà a la ciutat, a l'exterior, qui representarà la institució, i jo penso que és necessari, donat que és la primera vegada que em presento a l'alcaldia de Mataró, doncs que la gent conegui la persona. És important. No li sap greu si li dic que potser és alcaldable per accident? Perquè en principi vostè no hi ha de ser el cap de llista de Junts per Mataró. És veritat. I a poc abans de començar la campanya es va veure una mica empès a liderar la candidatura. Però si m'ho permet, com que últimament diguem que la vida m'ha portat a una sèrie d'accidents, ja sigui amb temes laborals, ja sigui amb temes de vivenda, ja sigui amb temes també polítics, i un els intenta doncs agafar amb la major il·lusió i amb el millor criteri. Quan hem tingut un problema laboral, doncs fa poc, un any, que vam tenir un tema amb les nostres oficines, escolta, jo també vaig decidir doncs engegar el meu despatx per compte pròpia, tirar endavant com a autònom, i escolta, no ens estava funcionant pas malament. Amb el tema polític al final ha passat igual. Amb el tema polític hi havia una aposta, que era la Míriam Nogueres, i vam començar a treballar un projecte de ciutat que era il·lusionant. Les circumstàncies van portar doncs a que la Míriam va haver d'assumir un rol diguem, en el Parlament espanyol, i així es va decidir des d'altres instàncies, així ho va decidir també ella, i escolta, i vam adoptar la decisió doncs de tirar endavant i ja està, perquè al final el projecte era el que era, i simplement doncs escolta, era no defraudar la ciutadania i no deixar Mataró de la mà de Déu. Un projecte que vostè lidera ara i que a la nit d'inici de la campanya amb els cartells posava Mataró al centre de tot, i a més anem a guanyar. Posem Mataró al centre de tot. Posem Mataró al centre de tot ve a ser una mica el focalitzem a les persones de Mataró com el centre de les nostres prioritats. Veiem una Mataró una mica deixada, descuidada, poc neta, poc segura, una Mataró que en l'àmbit econòmic tampoc acaba de trobar el seu lloc, una Mataró que en l'àmbit turístic, en l'àmbit cultural, no troba el seu camí, és una ciutat que queda desdibuixada, i em sembla que ja toca doncs parlar de la ciutat, parlar de les persones, parlar de que ens toca tornar a ser genuïns i ens toca recuperar l'orgull de ciutat, i això és el que intentem fer a través del programa. Doncs anem a parlar-ne. I ho fem, comencem, si li sembla, pel comerç, perquè és un dels temes que més preocupa els mataronins, mataronines, se'n parla constantment durant la campanya, no només vostès, sinó la resta de candidatures també n'han fet menció. I a més estem aquí a l'espai de Can Boet, a la masia de Can Boet, amb aquests plafons explicatius del que és el clos arqueològic de Torre Llauder, el que era una vila romana a l'època de l'Iluro, de l'antiga ciutat romana d'Iluro de Mataró, i que pertanyia a una... Fa poc ha rebut, em sembla, aquesta setmana, una subvenció important. Sí. I doncs, no, anava a dir que, en tot cas, representava la vila de Torre Llauder al moment de l'auge de l'Iluro, quan el comerç funcionava, i en aquella època, a l'època romana d'Iluro. Sí. Parlem, per tant, del comerç actual, anem d'aquell comerç del vi, de l'oli, de moltes altres coses, el comerç actual, que és el de les botigues, el del comerç urbà.
Com veu el comerç urbà i, en tot cas, com atén les peticions que es fan de cara a dinamitzar-lo? Nosaltres, a veure, el comerç urbà, nosaltres estem d'acord sempre amb el que és el teixit comercial, ja sigui a centre, ja sigui a barris o ja sigui a la perifèria. Per nosaltres, el teixit comercial, el comerç també de proximitat, dona vida als carrers, fa que els carrers estiguin nets, estiguin lluïts, que estiguin ben il·luminats, que estiguin ben atesos. El problema que tenim a Mataró és el problema que s'està donant a moltes ciutats del món, no és exclusiu de Mataró. Tenim un problema amb el comerç global, perquè el comerç de ciutat, el comerç de proximitat, s'està veient realment afectat perquè és el comerç online. I això serà un problema que també tindran les àrees o les superfícies comercials com el Mataró Park o com d'altres. Per què? Perquè la gent cada vegada tenim uns hàbits que ens porten menys a anar a la botiga a comprar-nos un jersei o comprar-nos unes sabates o comprar-nos uns pantalons. I ho fem a través d'internet. Si això ens està passant a nosaltres, ja no vull imaginar el que passarà amb els nostres fills. Llavors, nosaltres hem de trobar aquelles fórmules que sàpiguen compaginar, que facin la ciutat més atractiva, més agradable, i això només serà possible si sabem combinar temes d'oci, temes de restauració, amb temes de comerç. Llavors, independentment del que hi ha experts que ja ens estan avisant en aquest sentit, que hem de millorar això, nosaltres les propostes que portem en quant a comerç és la creació o l'adaptació d'aquestes figures que s'estan ara traient per part de la Generalitat de les àrees de promoció econòmica urbana, en la qual es fa la designació d'un gestor, que d'alguna manera aquest gestor, que és un dels propietaris d'una mansana, d'un carrer, ajuda a gestionar aquell carrer de manera que el carrer estigui més net, el carrer estigui llueixi més, i això afavoreixi l'activitat comercial en aquesta zona. És un model público-privat que ja també nosaltres defensem, no només aquí, sinó en altres àrees. I, a part, aquestes actuacions han d'anar acompanyades d'actuacions en grans àmbits. En el cas de Mataró, Can Cruzate i la plaça de les Treses, per nosaltres seran temes o seran reptes en quant a urbanístics i de mobilitat bàsics per endreçar una mica el centre i revitalitzar la ciutat. De quina manera? Què s'ha de fer en Can Cruzate? A veure... Què s'ha de fer amb la plaça de les Treses? Clar, Can Cruzate és un equipament que no... O sigui, Mataró no podem continuar passant i fem veure que no ho veiem, com estem fent ara. O sigui, Can Cruzate és un equipament que està a tocar de pocs metres d'una plaça gran, que és un equipament d'en Puig i Cadafalch, que està fent d'unió entre el que és l'eix de la Santa Maria, plaça Gran, plaça Xica, amb l'eix de la Riera, i aquí li hem de donar, un altre ús en aquest equipament. Entenem nosaltres que això té que ser un equipament multidisciplinar, un equipament que ben bé podria ser el que allotgés d'alguna manera la biblioteca de la Fundació Iluro, com ja s'havia parlat alguna vegada, i amb els propietaris que tenim a Can Cruzate privats buscar algun sistema de permutes amb la Fundació perquè alliberessin aquest espai i això ja fos, així com tenim, em sembla que és un 70% a nom de PUMSA o titularitat de PUMSA, aquest 30% poder-lo també tenir nosaltres a disposició per poder-lo posar a disposició de la ciutat. Aquest és un dels eixos bàsics, i aquí jo crec que requerirà d'un consens de ciutat i requerirà que tots els grups polítics s'hi posin a totes, perquè no podem seguir-li donant l'esquena. En quant a la plaça de les Treses, la plaça de les Treses ara mateix ve a ser un nus entre els eixos del carrer de les Treses, Sant Josep i els eixos de Sant Benet i plaça de Cuba, perquè és una plaça que no és còmode de travessar. Ens trobem que tenim aquesta façana sud, que és la que dona aquí en el sindicat, on compartim amb peatons que estan esperant el bus, amb el sindicat, no hi ha espai per caminar. La idea és fer el tràfic rodat que vagi des del carrer Montserrat fins al torrent pel mig, pel centre, poder alliberar façanes i aquestes façanes que pugui ser una plaça amable amb llocs de restauració, amb terrasses, amb uns toldos, i que quan algú vagi d'un eix cap a un altre pugui passejar per allà. Tot això ha de dinamitzar, ha d'ajudar a dinamitzar el centre, ha d'ajudar que els particulars puguin fer inversions aquí. Tot això és compatible amb una ampliació del Mataró Park? Tot això és compatible amb un solar buit, el de Can Fàbregas o el Corte Inglés? Què s'hi ha de fer allà? I en tot cas, s'ha d'ampliar o no el Mataró Park? A veure, jo trobo que són dues coses diferents. Evidentment, tot és compatible. Nosaltres ja ho vam dir des del primer dia, quan se'ns pregunta directament només per l'ampliació de Mataró Park,
nosaltres sempre diem el mateix, vull dir, perquè nosaltres som un partit o tenim una idea en la qual nosaltres sempre estem a favor de tot allò que generi riquesa, de tot allò que generi ocupació, però evidentment nosaltres, des de la responsabilitat d'una alcaldia, en el meu cas, jo penso que un té que mirar pel global de la ciutat. I ara mateix jo miro el global de la ciutat i no veig que el problema estigui a Metropark. Jo veig que el problema el tenim als eixos comercials del centre i de barris. Per tant, jo crec que primer hem de parlar dels eixos de centre i de barris. I quan tinguem una solució per això, ja parlarem de Metropark. I em sembla que aquesta dinàmica s'utilitzarà igual en un futur. Si algun dia la perifèria té problemes, doncs també haurem d'anar a atendre aquests problemes primerament. Per tant, s'ha de dinamitzar el centre des del punt de vista comercial, també s'han de buscar centralitats i dinamitzar el comerç a la resta de barris que configuren la ciutat? Home, per exemple, ara tenim l'Avinguda Perú. Aquest dissabte, a l'Avinguda Perú, ens va plegar el Mercadona, que s'ha traslladat en el nou Mercadona en la Ronda Alfons X. Aquest carrer Perú, aquesta Avinguda Perú, és un eix comercial del barri de Rocafonda i aquest està quedant totalment buit. Aquest Mercadona donava vida a botigues del costat. Té una botiga de una fruiteria davant, té a sobre una botiga de roba. Clar, tot això, aquest trànsit que donava un Mercadona, doncs a tota aquesta gent els hi donava vida. Què s'ha fet per evitar això? S'està buscant alguna solució per això? No, vull dir, s'està deixant morir. Vull dir, a mi també em fa gràcia que moltes vegades es parla només del centre. No, és que només es parla del centre, només voleu parlar del centre. No, no, o sigui, aquí hem de parlar de tots els eixos comercials. I el de l'Avinguda Perú és un altre. Vull dir, llavors, farien bé aquesta gent que només tenen en boca els barris, que potser se'n comencessin a cuidar, també. Recolem una miqueta perquè li he parlat de Can Fàbregues, li he parlat del Corte Inglés i aquí no m'han dit res. Què hem de fer amb el solar? Hem de continuar negociant amb el Corte Inglés? Hem de buscar un altre operador? Si em fa la pregunta en general, quasi que li hauria de respondre que amb el Corte Inglés o amb el solar de Can Fàbregues potser ens hauríem de seure tots plegats i plantejar-nos de fer tot el contrari que hem fet durant aquests últims 10 anys. Perquè la realitat és que com a mataroní passes per allà i se't cau la cara de vergonya, perquè és un fracàs com a ciutat, és un fracàs de tots el fet que tinguem aquest solar en l'estat que el tenim. En el cas concret de la negociació amb l'operador comercial, creiem que hi ha opacitat per part de l'Ajuntament. Ens entenem de les coses una mica amb comptagotes. Ara es demana una devolució d'una llicència d'obres, no se sap exactament quines intencions té l'operador. Un fa el seu seguiment d'aquest operador i sap que està fent inversions a la resta d'Espanya, ara obrirà un centre allà al Paseo de la Castellana. Evidentment, aquest model que pretenia fa 10 anys obrir a Mataró probablement ja estigui obsolet com a model comercial i n'hi ha d'haver un altre. Evidentment, jo no estic a l'Ajuntament i no puc saber el que està dient el Corte Inglés i les intencions del Corte Inglés, però òbviament allò o la inversió inicial que teníem plantejada, aquesta segur que no vindrà. Llavors, nosaltres el que hem de saber és quines són les seves intencions i si hi hauria la possibilitat que entrés algun altre operador comercial a l'operació, però aquesta superfície de Can Fàbregues no hi veiem altra cosa que una superfície comercial que dinamitzi l'eix del carrer Sant Benet i que sigui una continuïtat de la plaça de Cuba, potser amb una fórmula diferent. En qualsevol cas, si jo soc alcalde d'aquesta ciutat o com a alcalde d'aquesta ciutat, crec que s'ha de liderar aquesta operació conjuntament amb tots els grups polítics. No s'hi val jugar a badar una altra vegada i que després entrem en discussions entre nosaltres. Hem d'anar tota la ciutat de cara i donar una solució definitiva. Quan ha començat a parlar d'aquest tema de Can Fàbregues barra Corte Inglés, ha dit això, ens hem de seure tots plegats. Parlant de seure, vostè té un sofà que el va ubicant a diferents llocs de la ciutat per parlar amb la gent. Sí, correcte. És una iniciativa que va sorgir també un dia parlant amb un senyor que em va dir, ostres, a Mataró, pels que no hem estat a l'Ajuntament, jo crec que hi ha certa idea, o sigui, la corporació de Mataró és molt gran. L'Ajuntament és una institució realment important. I en quant a treballadors, en quant a equipaments, en quant a departaments, llavors, sí que hi ha una mica la idea que l'Ajuntament de vegades està una mica d'esquenes a la ciutat. I de vegades sembla una mica que l'Ajuntament, a l'hora de planificar, a l'hora de fer els plans estratègics,
els fa una, tot això es queda una mica de, que sembla que l'Ajuntament es quedi treballant per l'Ajuntament, i jo crec que l'Ajuntament realment treballa per la ciutat, però així ho hem d'ensenyar. Llavors, una mica la idea aquesta, nosaltres també com a partit polític també la vam incorporar i vam dir, clar, si nosaltres ens tanquem en un despatx i anem pensant a veure què, què convé o què deixa de convenir, i de tant en tant anem a fer alguna reunió amb alguna entitat o alguna associació, potser no n'hi haurà prou. Per això aquesta és la idea de treure el sofà, perquè el sofà no deixa de ser doncs, una manera d'invitar a tot aquell que passi pel carrer a fer-ho més agradable, de que segui i s'expressi. I això ho fa la gent, eh? La gent, no, no, la gent a la que veu que té una oportunitat de parlar o de protestar o de o suggerir qualsevol cosa, doncs, doncs ho fa. I de què, de què protesten o què suggereixen doncs, les persones mira, que seuen amb vostè? Doncs mira, un, doncs clar, òbviament hi ha coses que nosaltres hi podem donar més resposta o no, com va venir un noi doncs, demanant que hi haguessin més escoles bressol, que n'hi havia poques i que eren molt cares, bueno, clar, doncs, doncs té tota la raó. O una altra persona també que venia amb els seus dos fills en bicicleta i ens demanaven, de que havien demanat reiteradament a l'Ajuntament, que s'obrís un bike park a Mataró, com pugui haver-hi el de la Poma Bike aquí a Premià de Dalt, doncs a la zona que hi ha a sobre, just a sobre de la C32 a l'alçada de Rocafonda, entre Rocafonda i Mataró Park, hi ha un sòl amb desús, on ja hi ha anat a practicar la gent. Doncs parlem de mobilitat. Mobilitat. Parlem de mobilitat. Perquè aquí continuem, tenim un pla de mobilitat, que sí. Durant tot aquest mandat s'han estat parlant, s'ha avançat, però no s'ha avançat del tot. Clar. Ha sortit en els últims temps el tema del tren, una altra sí. vegada, sí. Amb diverses propostes, des de mor a l'estació d'allà on està ara fins una mica més enllà, fins a fer una estació nova a la plaça Granollers o d'altres al Nou Parc Central. És a dir, quines propostes tenen? I l'altra, l'autopista, el Va, peatge. Molt bé. A veure, en quant al pla de mobilitat, el pla de mobilitat, òbviament, ha estat doncs, un pla que ha intentat buscar el màxim consens entre tots els grups, fins a tal punt que ha trigat tant de temps que al final bueno, és un pla que naixerà coix. Naixerà coix, no dic pas obsolet, perquè hi haurà moltes coses que sí, però naixerà coix perquè hi haurà coses com ara que el PSC ens està proposant aquest trasllat de l'estació, clar, aquest pla ja no observarà tot això, vull dir, ja, no, ja, ja es queda fora d'això. Llavors, nosaltres creiem que hem d'anar amb una mobilitat, òbviament, més sostenible. Nosaltres, tot el programa que estem fent, l'estem fent basat en els objectius de desenvolupament sostenible que va fer la ONU, on estan indicades tot allò que fa més sostenible i més agradable i més habitable una ciutat. I, entre altres coses, nosaltres creiem que el que hem de plantejar és com serà el futur d'aquesta ciutat, com serà el futur d'aquesta ciutat amb les ciutats del voltant i com serà el futur d'aquesta ciutat, sobretot, en Barcelona. Tenint en compte això, creiem que és important que des de la nostra opció política, més que posar-ho en un programa per dir farem ara això, comencem a posar sobre la taula una realitat que ens vindrà. I no podem amagar-la més. La realitat és que per molt que fem ara una estació nova aquí al costat de l'antiga, és una estació que ni augmentarà la freqüència de trens cap a Barcelona, ni ens augmentarà ni ens baixarà el temps de trajectes de Mataró a Barcelona. Si nosaltres simplement hi estem d'acord amb que s'acabi el peatge de la C32, d'acord? O sigui, el peatge de la C32, un cop acabi la concessió, s'acaba i es tanca, que és el que ha de fer. Però si fem polítiques curtterministes i diem, mira, escolta, renovem l'estació, que es tregui el peatge i ja està, deixem els ciutadans d'aquesta ciutat a l'albur d'uns transports públics totalment deficitaris i han de continuar agafant el transport privat per entrar a Barcelona. Però és que no queda massa temps perquè a Barcelona s'instaurarà una taxa de congestió. Per tant, hem de començar a pensar en això. I per això nosaltres el portem en el nostre programa el trasllat val? De la línia de tren de la R1 de Rodalies cap a l'interior, d'acord amb el traçat que ja es preveu en el pla territorial de Barcelona. Per què? Perquè així aconseguim diverses coses. Una, fer l'estació a la plaça i al Parc Central, que ha de ser una estació a més intermodal, també que ens doni solució amb autobusos a tots els municipis del voltant, i aconseguim la centralitat real de la ciutat. Aquí sí que, perquè el Parc Central sí que és la centralitat real, i aquí sí que toquem amb Molins, toquem amb Rocafonda, toquem amb Cirera, toquem amb Cerdanyola. Segona cosa, estem alliberant la façana marítima. Realment posarem en valor el nostre front marítim, que és un valor que tenim i que no estem utilitzant. I després, a més, aconseguirem realment una freqüència de trens que siguin express i que en 20 minuts et plantis a Barcelona. Evidentment, això és una utopia i sembla una utopia,
però no ho és. Això ho és. Nosaltres tenim l'obligació de posar-ho sobre la taula i de començar a insistir en això. Evidentment, la pregunta, com es pagarà tot això? Sí, perquè ja... Vostès han dit en algun moment que això es pagarà perllongant el peatge de la C-32? A veure, això... A veure, perllongant el peatge de la C-32, si es va arribar a dir, va ser un error, diguem, d'expressió. Evidentment, el peatge de la C-32 pagava una concessió d'una autopista i aquest s'acaba i s'acaba. És veritat, per això, que per trobar la inversió per fer això, s'hauran de buscar inversions a Europa, s'haurà de demanar a DIF que també assumeixi la seva part d'inversió i, evidentment, el territori haurà de ser corresponsable. I, evidentment, el territori, si té una infraestructura així, doncs, d'alguna manera haurem de trobar la manera, amb un consens ampli comarcal, a nivell comarcal, doncs, perquè d'això se'n beneficiarà tota la comarca, doncs, per trobar la manera de poder fer aquesta inversió i de millorar això. Ens queden, res, 5 minutets, encara no. Hi ha diverses coses que m'agradaria que poguéssim comentar. Li demanaré que les respostes siguin breus, molt breus, allò, pràcticament el titular. Parlem d'habitatge. Què hem de fer amb les demandes que hi ha d'habitatge social, amb les queixes que hi ha de la gent jove, sobretot, diu, escolti'm, arribar a no comprar, senzillament llogar un habitatge s'està posant pels núvols. Què hem de fer? I anirà més. Què pot fer un ajuntament per... I anirà més perquè ja ens està avisant la Cambra de la Propietat Urbana de Mataró que el lloguer ha pujat moltíssim, anirà més perquè Barcelona continua amb un procés de gentrificació que cada vegada farà que cada vegada pugin més els lloguers aquí. Què pot fer l'Ajuntament? Home, l'Ajuntament ha creat una eina que em sembla molt correcta, que és el Pla Local de l'Habitatge. És una eina que ens està, o és un pla que ens està dient ja una sèrie de solucions, com pugui ser el control del parc públic-privat o la cessió de sòl públic amb dret de superfície a cooperatives per fer habitatge cooperatiu. Això és molt necessari. La realitat és que hem de ser capaços de crear més habitatge públic i hem de ser capaços de l'habitatge que tenim en molts barris com a Rocafonda, com a Cerdanyola, doncs que sigui un habitatge que la gent hi vulgui anar a viure, que no es quedi buit. Per què? Perquè el que passa és que això voldrà dir que s'hauran de fer actuacions a gran escala per, doncs, si tenim barris amb carrers molt, molt estrets, que són de mal viure, són insegurs, són poc il·luminats, o, doncs, clar, evidentment això voldrà dir que s'haurà de fer un esponjament urbanístic en aquests barris, de manera que siguin agradables, que tornin a ser barris on poder-hi conviure. Ja que ha parlat d'inseguretat, de carrers que per la il·luminació, pel que sigui, també hi ha un debat a nivell de ciutat, no només propi de Mataró, sinó en els altres llocs, d'un cert augment de la inseguretat ciutadana. Què pot fer, què s'ha de fer, què faria vostè si tingués l'oportunitat? I és real, i aquesta inseguretat d'alguna manera s'ha de combatre. Hi ha la inseguretat real del carrer i hi ha la percepció d'inseguretat, que no és menys important perquè per les persones que tenen un negoci, per les persones que deixem que els nostres fills vagin a l'escola, doncs, vulguis o no, aquestes coses ens afecten. Llavors, nosaltres el que entenem és que hem de canviar el model policial. Hem d'anar cap a una policia que conegui el territori, una policia que estigui en contacte amb les persones, una policia que estigui adaptada als reptes actuals i als que vindran del futur. Per això nosaltres proposem un sistema o un model de policia que és el Proxpol, és un model de policia de proximitat que va més enllà, és un model que adopta una sèrie de protocols per una mica tot això, o sigui, d'aquest coneixement de policia de barri. Al final ve a ser un policia de barri doncs més avançat. I també pensem que és important la creació d'aquest gestor, d'un gestor de seguretat, d'un gestor que abarqui doncs, des de problemes de polítiques socials fins a problemes pròpiament de delinqüència. Però no podem agafar i quedar-nos amb la policia punitiva. Amb la policia punitiva no farem res. Hem de tenir una policia que trepitgi el carrer, una policia que conegui la gent i una policia que estigui preparada per donar respostes. Res, dues coses molt breus també per acabar. Una és la promoció de ciutat i què podem fer des del punt de vista cultural, també des del punt de vista d'atracció per atraure gent de fora que vingui a visitar-nos i que d'alguna manera doncs, això suposi un enriquiment de l'economia de la ciutat. En quant a promoció de ciutat, hem d'anar cap a idees de promocionar realment el que nosaltres tenim en valor. Ahir, per exemple, estava a les Cinc-Sènies. L'altre dia vam estar al Front Marítim. Al Front Marítim, si tenim equipaments com una piscina olímpica, per exemple, això ens dona una capitalitat cultural, ens posa doncs, on hem d'estar, capital dels esports de platja, que és cap on hem d'anar. Podem acollir competicions a nivell internacional. Tota aquesta gent crea ocupació, tota aquesta gent és un motor econòmic, vindran a la ciutat,
passejaran. Alhora tenim equipaments culturals, la Nou Gaudí, la Casa Coll i Regàs, la Capella dels Dolors. A tot aquest triangle se li ha de donar, visibilitat, se li ha de donar projecció. No pot ser que encara anem per l'autopista i encara ens trobem els cartells de Ciutat Universitària. Home, hem de canviar aquestes senyalitzacions. És que si no, hem de posar algun indicador a l'autopista on ens digui els festivals, els actes, els events que estem fent. Ja ho hem dit més d'una vegada, s'ha de tornar a posar Mataró Mapa. Per això nosaltres ens diuen, no, però és la Festa del Cel. Ja no és si la Festa del Cel sí o no. La Festa del Cel, més enllà de la Festa del Cel en si, el que és el fet és innegable, que d'alguna manera ens posa el mapa, ens fa venir gent, la gent ens coneix, no hi ha una altra manera. I això no, hem de ser incisius. Òbviament també promoció, Tecnocampus, districte Tecnocampus, molt. Per acabar, no sabem què passarà la nit del 26 amb els resultats electorals, però amb qui es veu pactant, si hi ha possibilitats de pactes, i amb qui no pactaria mai? A veure, a mi ara, home, a veure, evidentment hi ha gent amb, o hi ha partits amb els que no pactaria mai, però sigui la primera vegada que em presento alcalde, em sembla molt pretensiós parlar de veure amb qui pactaré o amb qui no pactaré. Jo només vull dir que igual que d'alguna manera vam tenir un criteri determinat amb els fets de l'1 d'octubre per trencar un govern, aquest mateix criteri l'adoptarem en el futur pel bé de la ciutat. Igual que vam pensar que per la dignitat dels ciutadans de Mataró no podíem continuar en aquell govern, doncs pel futur dels ciutadans de Mataró, pel bé de la ciutat, passat el 26 d'octubre, farem el mateix criteri, també adoptarem les següents decisions que prendrem. Senyor Canela, se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies per haver acceptat venir a aquesta entrevista. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.